He trobat aquesta gineta, he trucat als agents rurals per venir, està molt malament. No sé què ha passat, però és una cosa que un és nocturnal i està malament. So, potser en poc temps arriben els agents rurals. Ara he intentat posar en un capsa, so no està aquí en el camí, i busquen una solució.